Avui fa fred, era un dia dur per venir, però agraïm que hagueu estat tots aquí. Gràcies per venir. Ha sigut, entre cometes, un èxit que tots els inscrits hem vingut. Em sembla ser que el sistema d'inscripció ha funcionat. Val? Almenys tot el feedback que hem tingut ha sigut bo, ho agraïm. I res, benvinguts i esperem que us hagi agradat l'esmorzar. Llavors ara el que farem és un petit passe que ens ha preparat el Carles i en Co, val? I és el vídeo de la sortida, bueno, de la concentració que vam fer de Voltacos. Quan vulgueu, arrenqueu. Podem apagar el llum? Sí, es podria apagar el llum. Sí. Este día participaron 110 motos Voltaco Tralla 101. El mayor éxito logrado en participación de este tipo de motos. Organizado por la Asociación de Amigos de las Motos Clásicas y antiguas de Martorell. Señor alcalde, señor regidor, y ens veiem el proper mes d'octubre a Felanitx, a Mallorca. Sense tots vosaltres això no hauria succeït. Per tant, gràcies per la vostra assistència i la vostra presència. Sé que hi ha gent que ha fet veritables esforços per poder ser avui aquí. Gràcies a tothom. A l'ordre en què dono les gràcies no sé si és el correcte, però en qualsevol cas és donar les gràcies a la gent del club
hi ha companys i amics nostres que han treballat des del desembre de l'any passat fins a arribar avui aquí a la sombra i que ningú ho sap. Molt bona cara. Gràcies a aquesta gent. Gràcies. Sorprès de les imatges, dels llocs, de les tomes, de la música. Agraïm al Carles, l'Esmeralda, al Xavi i a la Sílvia per fer aquesta gran feina, que a més a més que la feina és collonuda, heu sigut gent que no ha molestat per res, nosaltres hem pogut fer la nostra sense sentir-nos en cap moment privats de res, vull dir que moltes gràcies i esperem que si alguna vegada podem col·laborar, comptar amb vosaltres. D'acord? Molt contents de com havia anat, val? I també agraïa que ens hagués agradat, però jo crec que hem d'estar molt orgullosos del que vam fer i crec que va quedar algo espectacular. I tot va ser gràcies a vosaltres. Val? No volia deixar-vos de dir. Però crec que va ser molt contenta.